Bueno, pues estem davant d'un dels episodis dels fracassos més espectaculars de la història de la Diputació. No Crec que és el resum eh, que defineix molt bé el que ha sigut el signe de la gestió en esta casa. Eh, sincerament, crec que algú té que donar la cara, té que assumir responsabilitats i sobretot té que donar moltes explicacions, perquè no és qualsevol fracàs. Estem parlant d'una inversió ruïnosa per a res de 18 milions d'euros, que demostra i confirma clarament que aquesta Diputació ni ha segut ni és eficient, ni eficaç, ni ajuda els pobles, i els pobles xicotets i els problemes dels pobles xicotets encara menys. No?